11 dies exactament porta ara mateix el jurat, sobretot deliberant i elegint a les 13 xiquetes i 13 senyoretes que componeran l'acord d'honor de l'any 2011. Un acte que serà la gala que tota la gent diu que comença ja l'Exercici Faller el proper 18 de setembre, la Fonteta de Sant Lluís, i Somnis serà el fil conductor d'esta gala. I a veure quina serà la xiqueta senyoreta que segueix somiant durant un any. I volem parlar d'aquesta elecció de l'acord, un acte molt especial per al món faller, els miralls de la societat valenciana i del món faller posats en la Font de Sant Lluís. I per això hem de parlar d'aquest acte, diguem, d'una altra banda, perquè tenim així amb nosaltres el presentador de la gala de l'any passat, com és Carles Xova, bon company i amic. Què tal, Rafa? Bueno, un plaer estar així amb tu, que és com si estiguessin en casa, no? El pisito, que dic jo. O sea, sí, no? Molt agraït de cridar-me i poder compartir aquesta experiència, va ser per a mi molt especial. Jo amb ganes que estigueres amb mi perquè vull que coneguem aquesta altra banda, sobretot per a tu, eres un home que d'escenari n'aixafa molt, però me dius que aquesta nit és diferent, enfrontar-te a 7.000 persones, no? Jo crec que, clar, quan t'enfrontes a una nit com esta, en principi te planteges una nit com una altra normal, una presentació a l'ús, on saps que n'hi ha molta gent, però, clar, per a mi va ser una sensació que me va aborronar moltíssim, perquè, en principi, en els assajos no veies la magnitud que tenia un acte com aquest, però, clar, quan t'enfrontes a un acte com el que estàvem vivint, no? On hi ha tanta passió, tantes il·lusions, que era el lema de la gala de l'any passat, i sobretot quan tens a 7.000 persones pensant el mateix i amb la mateixa efusivitat, quan s'apaguen les llums, Rafa, te ho vaig a contar tal com ho vas viure perquè m'aborroné ara mateix. Quan s'apaguen les llums, ixen les xiquetes, les primeres xiquetes, les primeres falleres, amb la bola de colors, comença a caure, és a dir, com si estigués cremant alguna cosa, 7.000 persones bramant, i va ser impressionant. Jo estigui a punt de plorar. O sigui, jo ho havia comparat amb experiències d'haver presentat a Bisbal actes molt importants, amb moltíssima més gent, inclús 25.000 persones, 20.000 persones, i res comparable al que havia viscut una nit com esta. O sigui, vaig viure i vaig entendre la passió que n'hi ha per les falles, perquè jo no he sigut mai faller, però te vaig a contar perquè no he sigut faller mai, perquè ma mare és molt pagadora i jo me'n recordo que ma mare ens va borrar de la falla perquè no venien a cobrar-nos a casa, o sigui, imagina't. Mares de les d'abans, no? No te cobren, doncs no eres faller. No, però si una persona que tu sí que no coneixes, diguem, des de dins el món faller, però sí que és de fora, sé que volem donar-li una altra orientació a la gala, però és això, com defineixes tu ixa nit quan tu ixes, te veus davant de 7.000 persones i notes el calor dels fallers que diuen que no són ruïdosos ni res, no? Va ser impressionant. Home, jo ja ho sabia. A veure, el valencià de per se és pólvora, és soroll, és música, és alegria, però no sabia que n'hi havia, primer, tant de respecte, perquè em va sorprendre moltíssim que quan passava la fallera major de l'any anterior, la gent es va posar en peu, va ser molt donant aquesta pleitesia a la reina, no? Diguem-ne. Va ser impressionant veure això i sobretot, evidentment, la passió que n'hi havia ahí dins, que això era una caixa de sorpreses, en qualsevol moment podia despertar-se. També va ser un acte molt dinàmic i jo crec que això va ser un poquet de l'objectiu que varen tindre des de la Junta Central Fallera, no? Tant Manolo Mas com Mari Carmen volien donar i Fèlix, que és una persona també molt vinculada al món de la falla i sobretot de trencar aquestes etiquetes que la gent té de... Ai, és que ha sigut un acte molt faller, no? Si vos encasilla, no? L'acte de faller... Correcte, els fallers, això de falleros, a mi també li ho vas dir, que jo intentaria donar un altre caràcter a la gala. Des del meu món, un món diferent o apartat del món de les falles, no? I sobretot intentaven transmetre aquesta mateixa il·lusió des dels presentadors, introduint una miqueta de màgia, un poquet de comboi amb la gent, perquè realment és una festa per a ells. Nosaltres som convidats. A mi me van convidar, me digué Manolo, tio, han pensat en tu per a fer una cosa diferent. Pues jo estava ahí, o sigui, jo m'ho vaig passar molt bé. A passar bé i a divertir-se, ja està, jo van ser 3 hores i mitja o 4, no sé si estaven comentant-ho abans d'eixir en càmera, i per a mi se me van fer curtes, o sigui que... Bé, Carles, jo també vull conèixer i que la gent conega sobretot el món, l'altre món que hi ha. Nosaltres veiem l'espectacle, però és que vosaltres esteu darrere, entre vestuaris, es podria dir. Com és ixe món previ? Com estan les candidates, sobretot, a l'hora d'eixir, no? Tu veuràs nerviosisme, hauràs comprovat nerviosisme per tots els costats. Mira, quan les reuneixen a totes me va sorprendre moltíssim perquè n'hi havia un comboi impressionant. Totes ahí, una germanor, totes amigues. Ai, xica, deixa'm no sé què serà, que s'estan ahí retocant, acaben de pintar-se i tal. Quan ja comença la gala, ja comença cada una a desmarcar-se una miqueta perquè, evidentment, dins del mateix lloc, en aquest cas la Fonteta,
sí que tens el teu club de fans, no? I ja se van definint una miqueta. Pues la que més té, això ja vol dir que pot ser que tinga més vots. Però no té res a veure, no? Però sí que el que més me va sorprendre va ser en el moment que van triar, que estaven totes expectants per a triar l'acord d'honor, tant la infantil com la major. Va ser impressionant, perquè jo veia les cares de les xiquetes, jo intentava no estar tan damunt, perquè evidentment això era com el ¿Dónde estás corazón? És a dir, que no ¿Dónde estás corazón?, sinó sorpresa, sorpresa. Això no és un concurs també, no? Exacte, realment unes sí, altres no. N'hi ha moltíssimes emocions i tu no saps com van a reaccionar. Però realment jo vaig veure que la reacció era inclús les xiquetes se desorientaven, no sabien on estaven, corrien al centre de l'escenari i no sabien què s'anaven a trobar, perquè realment eren la selecció, estaven seleccionades entre les 13 xiquetes i les 13 xiques més importants del món faller, i d'ahir traguíem a la fallera major infantil i a la fallera major de València quasi res, no? O sigui que en aquest moment, imagina, per a una xiqueta viure una il·lusió o una emoció aixina, jo me vaig posar en la pell d'ells. I ja t'he dit, no d'on està el corazón, que m'ha enganyat, era sorpresa, sorpresa, no? Era un poquet aixina que no sabies molt bé on te trobaves. I evidentment me vaig intentar deixar dur per la situació i m'ho vaig passar molt bé, la veritat, perquè no ho havia viscut mai aixina. Sí que t'ha dit que he viscut tots els actes fallers, tant com el respecte per la nostra Mare de Déu, que jo soc molt valencià, encara que no siga faller, però soc molt valencià. Això sí que ho sé de bona mà. I tinc molt de respecte. Som molt devot a la Xeperudeta. He fet retransmissions bueno, saps que treballa també en Canal 9, Frena, bon company. He vist les falles des de dalt en un helicòpter, que ho vaig passar supermal. O sigui, és a dir, jo sempre que he vist les falles les he vist com un treball, però també les he disfrutat perquè sempre he viscut en el centre de València i per a mi les falles me corren per les venes, no? Que no estigui apuntat, això ja és una altra cosa. Això depèn de ma mare, sí, ja l'ho diré jo. El tornar a pagar. No, sobretot que Carles Xova, que és un plaer tindre't així, sí que volia saber aquest altre món, no? Aquest nerviosisme que se passa, aquesta nit agredolça, perquè m'estàs parlant de que sí, veuries aquest impacte visual de la cara de les xiquetes i senyoretes quan són nomenades, però també veuries la cara de el 90% de la resta. Te vaig dir una cosa, això me va sorprendre perquè no les vaig veure. Les que no van ser elegides se quedaren dins d'un poc el backstage i no me va donar temps a veure-les, realment. O sigui que no vaig viure aquest moment agredols. Vaig viure només felicitat, que també, per una altra banda, és el que m'agrada viure. És a dir, moments de... Evidentment, una xiqueta que té totes les il·lusions ficades en una nit com ixa, que no siga triada, doncs m'imagino que té que ser molt dur. Però, per contra, l'alegria de les xiquetes... Encara que te vaig a dir una cosa, Rafa, cada xiqueta i cada senyoreta va tindre el seu moment, amb la qual cosa el desfilar per aquest gran escenari, perquè jo dic que potser era massa gran, perquè tu calcula que són 135 les persones que han de desfilar, el que se faci una miqueta llarg la gala és 50 metres de pista de baloncesto. Són 50 metres. Ja dic que ahir ja tenen el seu moment. És a dir, si no són triades, han tingut el seu moment de glòria. Això que deia Andy Warhol de cada un té un minut de glòria, ells van tindre el seu minut de glòria, on se lluïen, on se les anomenava. Això és a mi em va agradar perquè va ser molt rigorós, no? I el fet de veure-les... Mira, ahí està, vegem com estan passejant. En aquest passeig, a banda, no sé el que estaran pensant aquestes xiquetes, però ja saben que estan vivint un moment que ja potser no tornen a viure en la vida fins que se facin majors i puguen viure-lo quan siguin l'elecció de les majors, no? O sigui que això, imagina't. Jo només desfilant aixina, jo tinc una filla i desfila aixina, ja pot estar contenta. Ja estàs orgullós, ja no acabes de dir tu. I sí que voldria, enviar una felicitació també molt forta i una salutació a Yoli Gorriz, que estaria acompanyant-te en aquesta gala, i sí que t'explicaria un poquet com seria el món faller, i ella el va viure des d'una altra banda, no? Sí, ella, una persona que va formar part de l'acord d'honor, i jo crec que per ella va ser molt especial aquesta nit, i me'l va transmetre. I jo li vaig transmetre una altra cosa, és a dir, li vaig transmetre el que anem a trencar una miqueta els cànons, no? Anem a passar-ho bé, perquè si no... A divertir-se, no? A divertir-se, no anem a fer un sketch de teatrillo. No, estem disfrutant. Si jo te faig maig i te regale un ram de flors, disfruta perquè és per a tu. I això és el que jo crec que intentaven transmetre, no? I després, quan van començar a fer la ola, ella dia, ai, Carles, com venen, no sé què. Però al final, si veus la gala, els dos estem al mateix nivell d'efusivitat, de tal. I jo sí, al final de la gala, vaig donar les gràcies per donar-me l'oportunitat de viure
de primera mà el que era un acte com estos, no? Perquè jo anava en un altre concepte, no? Del que podia ser un acte com estos, no? I vaig eixir encantadíssim, i sobretot perquè, xico, si has donat una miqueta d'alegria a 7.000 persones, jo eixa nit estava dormint en ma casa com un rei, no? O sigui que, en lo mal que està la cosa, imagina't. El més feliç del món, Carles Xova, en aquest moment. I la veritat que sí. Carles, de veres, que ha sigut un plaer tenir-te així, començar, sobretot, aquesta quarta temporada amb tu, i ha sigut la teua acord, la que es despedix, i suposa que jo sé que dissabte estaràs davant de la Estaré mirant, segur. no? Mira, he de dir una cosa. Primer, felicitar-los pel programa. Jo crec que feu una boníssima tasca. I el que te vaig dir un dia, la gent de les Falles és una gent molt fidel. Continua tractant-la aixina perquè segur que te donen moltes satisfaccions. I el treball ve a soles. L'èxit ja el tens. O sigui, aquestes coses passen, un dia puges, l'altre baixes, però sempre queda't en el carinyo de la gent, l'estima de la gent. Jo, el dia de la gala, te vaig veure l'altra part en bambolines, no? Fent un directe, això també té molt de mèrit. Un dia, algú serà intel·ligent i dirà Rafa, per què no presentes tu la gala? Que potser és també una cosa que podria estar molt bé. Arribarà, suposa. Tot arriba en este món. I si que te diga alguna cosa, pues te la dic, perquè ja que l'ha feta, pues... Tot arriba en este món, i això sí que te demanaré consell, seguríssim. Carles Xova, que ha sigut un plaer que estigués amb nosaltres. El meu. I de veres, a seguir peleant com estàs fent-ho, i enhorabona. Gràcies. Moltes gràcies.